Bon dia. Bon dia. Bon dia. En què els puc ajudar? Mira, és que marxem, però no sabem on. Deixa'm a mi, Ceci. És que no tenim bitllets, però tenim una mena de missatges críptics. I a més, per megafonia ens han dit que vinguem a aquest mostrador. I com són els missatges críptics? Amb un sobre. Això. Perfecte, sí. Just el que necessito. Genial. Passaports? Doncs mira. No, home, no. El passaport Covid, home. On viuen vostès? Perdoni, no sé què tenim al cap. No ens No hem mira les acostumat notícies? encara. Sí, les notícies en xarxa. Ara, home. Perfecte. Ja ho tenim, això, ja ho tenim. Sí? Amb això ja podem marxar? On? Ah, Segona pista, no obrir fins que passeu a Estocolm. Estocolm. Una mica estrany, això, aquestes pistes. Jo crec que ens envien a Suècia o alguna cosa, No ens pot dir res més? No ens dirà res, aquesta. No traurem l'aigua clara aquí, Bueno, gràcies, Apa, Vagi molt bé. gràcies, bon dia. que vagi Bon molt any, bé. Bon any.